Ja m'ho ha tornat a fer. Jaume! Jaume, sisplau, m'ho has tornat a fer. M'has tornat a ficar aquest billet que no val per res. Això no val per res, Jaume, sisplau. Que no val per res aquest billet? Però tu saps aquest billet lo que és? Això són 500 euros. Jaume... Saps lo que no val res? Lo que no val res és la llet aquesta. La que em compres. Jo vull la llet de la vaca del 1000K! La vaca del 1000K! Hòstia, cansat de dir-t'ho. Jaume Fardi, 28 anys, arrogant, impertinent, un nen mimat que es creu el millor. Viu en un món fictici on creu que tot allò que trepitja és seu. Un fantasma. La seva mare ja no pot aguantar més aquesta situació. Mama, la tinta! Mama, la tinta! Compra'm tinta! No està a l'armari, la tinta! La tinta! On és la tinta? Jaume, et vaig dir que no et compraria més tinta. Com que no compres més tinta? No pot ser, no pot ser. Mama, però què m'estàs dient? No, necessito tinta. No. Jaume, molt bé. No facis més tinta, Jaume. Molt bé. Jaume, sisplau. Arribem aquí amb aquest punt. Jaume, què estàs fent? Jaume, sisplau. Jaume. Això és el que vols? Jaume. Això és el que vols? Jaume, para. Sisplau, para. Mira, el Kobe Bryant. Jaume. Kobe Bryant. Jaume, para, sisplau. Sisplau, Jaume, basta, mira, basta, sisplau, Jaume. Com que basta? Me la compres? No tinc tinta, la compraré, sisplau, basta. Mira, tens diners i tot per comprar-me-la. Vinga, home, que no m'apres. Basta, basta, sisplau. La mare, farta de treballar per mantenir el seu fill, com no hi posi remei, acabarà totalment arruïnada. Ara en canvi de 500. Què vols? Que vaig a esmorzar, que vaig i no m'accepten. Vinga, dona-m'ho. Té canvi? Que això no, que et donis més petit. Té, per què no el vols? Que no tens més petit. Que no et donaré més calés a canvi de paper. S'ha acabat, Jaume. Que s'ha acabat. És paper, això? Sí, això és paper, mama. És paper! Jaume! Això sí que és paper! Jaume! Això sí que és paper! Jaume! Degut als meus antics problemes d'addicció, no puc creuar la frontera. Per això hi anirà la gran padrina! No et preocupis que ja em vinc a ajudar jo. Passeu, sisplau. Tranquil·la, dona, que ja sóc aquí. Tranquil·la, que t'ho faré. Ai, padrina. Sí, dona, sí. De veritat, no sabeu lo bé que em fa que estigueu aquí per ajudar-me, sisplau. Perquè és que, de veritat, em passo tot el dia recollint tot el que em trenca. Es passa tot el dia imprimint bitllets de 500. Jaume, sisplau. D'aquests de paper. Jaume, vinga, caig a treballar. Vinga, que deixis en pau, que tens problemes de diners, mama. Tens diners. El problema són ells. I clar, llavors que els ha de llençar tots a la brossa sóc jo, que em passo baixant bosses i bosses cada dia. Es passa tot el dia acumulant bitllets perquè li encanta. 224.000, 224.500, 225.000, 225.500, 225.000... Calla, mama, calla que em desconcentres. 226.000, 226.500, 227.000... És que se't desconcentres. Que et callis, mama! Hòstia! Hòstia, ja! Sobre montonets de papers. Ai, què em dius ara? I fer-se el xulo. Mama, em vaig a comprar caldea. Amb l'excusa del canvi, em té boja. Perquè em fica un bitllet de 500 d'aquests de paper i em treu els meus calés. M'ho fa fins i tot quan estic dormint. És una desesperació. Del bolso, en trec cada dia munts i munts de bitllets. Estic cansada estic. Estem forrats, mama. Estem forrats. Fa molt temps que no apreci el valor de les coses. L'altre dia, per exemple, amb el saldo del mòbil. I com pot ser que tu tinguis saldo si sóc jo qui paga aquí el telèfon, A casa? A veure, Jaume, et vaig ficar fa 10 dies al saldo. Sí? No pot ser que estiguis trucant constantment. No pot ser que vull trucar. A Estats Units i constantment. Estats Units. Truques. Saps aquí tu, Jaume, Estats Units? Els putos amos del país, Jaume. Jaume. Els putos amos. Jaume, sisplau, para. Per què has de trencar les meves coses? Això costa de calés a mi. Costa calés? Jaume. Costa calés, mama. Jaume! Hòstia, que em paguis el telèfon, no ho necessito! Com era ell de petitet?
era un tresor. Era un nen que no... que és que no li veies maldat ninguna. Jugava. M'ajudava. Tot va començar en el maleït moment que li varen regalar aquella impressora. Al principi et feia gràcia, però llavors bitllets i bitllets i bitllets i bitllets i bitllets. I ara on està el Jaume? Ara deu estar fet el tonto allà baix al parc, sol, perquè sempre està sol. Vés a saber quina hora està preparant, perquè cada dia em trobo una de nova. T'ajudaria, sisplau. Heu d'ajudar. Bé, tranquil·la. Ja veuràs com ho canviarem, això. Ja veuràs, no passis bé, no.